Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició de Cons amb els Borbons. Sí, amics, sí. Tornem a parlar d'aquesta fantàstica dinastia monàrquica abans que el CNI em tanqui el canal. Avui parlarem de Luis I. En el vídeo anterior vam parlar de Felipe V. Us deixo l'enllaç de la descripció aquí dalt, o aquí dalt, ara no sé on sortirà. Bueno, us deixo l'enllaç i és recomanable, si voleu seguir els vídeos per ordre, de veure primer Felipe V, que era el pare de Luis I. Així sabreu tota la història, que Déu-n'hi-do! Ei, faig una pausa al vídeo per explicar-vos que m'acabo d'obrir un espai a l'aixeta.cat. I què és l'aixeta.cat? És una pàgina web en català perquè els creadors de contingut a internet tinguem gent que ens dongui suport, seguidors, mecenes. A partir d'ara, per tant, aquest canal de YouTube té el seu espai a l'aixeta.cat on us podreu fer subscriptors. Així m'estareu ajudant a mi a poder anar penjant contingut de forma regular, vídeos i altres coses que m'inventi. I a més, tots els que us feu fans i seguidors tindreu recompenses. Teniu diferents nivells de subscripcions i cada una amb diferents regals. Us convido a passar-vos pel meu espai de l'aixeta.cat i a fer-li una ullada. M'estareu ajudant, us estaré molt agraït i estarem ajudant al català. Vinga, seguim amb el vídeo. Comencem, doncs. Luis I és conegut com el Breve. Bé, això de conegut... En realitat, Luis I no el coneix pràcticament ni Déu. Aquest nom va triomfar, això de El Breve, perquè va ser un rei que només va regnar durant 7 mesos. Va morir molt jovenet de verola. És el primer rei de la dinastia dels Borbons a regnar a Espanya nascut dins de l'estat espanyol. I va servir a Felipe V per fer propaganda al seu favor davant dels espanyols en un context de la Guerra de Successió. Cal recordar que Felipe V, quan va arribar a Espanya des de Versalles, no parlava ni espanyol. Cal recordar que la seva dona, Maria Luisa de Savoia, va usar vilment el nadó, el recent nascut, ensenyant-lo a la ciutadania, rotllo Rei León, i dient les següents paraules. Este Luisillo, vuestro paisano. I és que efectivament era el primer rei Borbó nascut a Espanya. I mira, curiosament els castellans van mostrar gran simpatia per Luis I. Fàcils de convèncer aquesta gent. I per això es diu que realment Luis I va ser com un anunci, com un mètode de propaganda de Felipe V. No sé, això em sona una mica. No sé què em recorda. Des de ben petites, a la meva germana, la infanta Sofia i a mi, els nostres pares ens han parlat de Girona i de Catalunya sempre amb veritable afecte. Gràcies a ells sabem moltes coses de la història i la cultura catalanes. Gràcies pel vostre compromís amb els joves i amb una terra, Catalunya, que des de sempre ocuparà un lloc especial al meu cor. Una filla dels Borbons parlant català per intentar seduir Catalunya, exactament. Es diu que Luis I era alt, prim, feble, delicat, lleig i una mica manerat. No volia estudiar i es dedicava tan sols al ball i a l'art. S'explica en aquella època que tenia una conducta poc correcta. Es diu que justament a les nits sortia per Madrid, que li agradava la gresca, li agradava tornar tard, i fins i tot s'explica que entre els seus millors amics hi havia un servent de la cort amb fama de pederasta. Què podia sortir malament? I a partir d'aquí va començar la rumorologia. Es diu d'ell que li agradava la festa de tot tipus i sortir a festes amb homes, amb dones, amb tot el que li caigués. Com podeu veure, la fama de promiscuitat dels Borbons és que ve de lluny. Així Luis I alternava les gresques eròtiques amb homes i dones a locals d'alterne, diguéssim. I sembla ser que la seva precària salut no li impedia sortir. I és que des de ben jove va ser un noi malaltís i molt tímid. Es diu d'ell que va tenir una infància trista i solitària, que li agradava només anar al teatre i sortir per Madrid disfressat de xulapo. Heu hagut de buscar què és xulapo, és el típic madrileny. I que sortia així per fer gambarrades, per fer, una mica el gamberro, per fer trastades. També anava vestit així a les cases de cites i fins i tot li agradava sortir al camp a caçar serps. Sembla ser que només tenia molt bona relació amb el seu germà, Fernando VI, que en parlarem en el següent vídeo. De fet, els unia una amistat tan profunda que fins i tot Luis I va regalar la casa de campo a Fernando VI perquè poguessin sortir al camp plegats a caçar. La calma de les faldilles i els pantalons no va arribar pas amb el seu matrimoni. Més aviat al contrari. Poc abans d'ascendir al tron, Luis I, el 1722, va contraure matrimoni amb Luisa Isabel d'Orleans, amb la qual no va tenir descendència, no va tenir temps o no ho van ni intentar. Expliquen que realment no es portaven bé i que ell li tenia molta mania. Menyspreu,
vaja, no la desitjava, i que sempre que podia s'allunyava d'ella. I també les cròniques de l'època expliquen que ella, a causa d'haver viscut en els ambients així molt progressistes i promiscus de Versalles, no casava gaire bé amb la moral de la cort espanyola. I és que la princesa consort va ser enganxada en més d'una ocasió rondant nua pel palau i pels jardins del Buen Retiro. Fins i tot se l'havia trobat diverses vegades a les seves estàncies despullada amb les criades. Totes també totalment nues. Això és un despilfarro. Alguns episodis de banyes van ser tan sonats que Luis I la va fer tancar en alguna ocasió a l'Alcácer Real, com si fos una masmorra allà, cada castigada. Tot i que expliquen que després Luis I se sentia malament i la deixava lliure. No va ser fins la malaltia que van contraure tots dos que no van començar a fer una vida de matrimoni típica, ja que l'odi que sentien era bastant mutu. Cada un d'ells feia les seves escapades nocturnes, i s'explica que el curt regnat de Luis I no va tenir cap mena de transcendència política, perquè en realitat era Felipe V, tot i que estava molt sonat ja, qui seguia manant a l'ombra, juntament amb la madrastra Isabel de Farnesio, recordeu? Seguirem explicant coses d'ella. El 1724, Luis I, malalt des de petit, hipocondríac, segurament pel sobreesforç de les seves escapades nocturnes i una vida d'accessos malgrat la seva joventut, va contraure la verola i moria 7 mesos després d'haver començat el seu regnat, amb només 17 anys. Expliquen també que els seus accessos sexuals haurien conduït a aquesta mort prematura. La seva dona, Luisa Isabel d'Orleans, també va agafar la verola. Va passar els seus primers dies de viudetat absolutament sola. Un cop Felipe V va recuperar el tron, com explicàvem en el vídeo anterior, Luisa Isabel d'Orleans va passar a l'ostracisme. De fet, tota la família borbònica estava a la seva contra, i ella mateixa es portava a matar amb els seus sogres, que ara tornaven a ser reis, perquè Fernando VI, que era el germà següent, era encara massa petit. Després de seriosos problemes i conflictes diplomàtics amb França, Luisa Isabel d'Orleans va ser posada amb la seva maleta i les seves pertinences a la frontera amb França perquè tornés a palau amb els seus pares, el que vulgarment se'n diu una patada al cul. Pam. Un cop a França va acabar instal·lant-se plàcidament i fins i tot contenta d'haver fugit d'Espanya al Palau de Luxemburg, on va portar una vida de disbauxa i excessos fins a la seva mort, el 1742, totalment alcoholitzada i ofegada de deutes. Imagina't. Bé, Luis I, aquest és el seu petit relat. Ara vindrà Fernando VI, que Déu-n'hi-do, només us avanço que era un rei que es menjava la seva pròpia femta. Però tot això ho explicarem en el següent vídeo, i també tots els temes amb la madrastra. Per tant, si us ha agradat, si us plau, per favor, subscriviu-vos, feu like, compartiu, feu clic a la campaneta perquè us avisi dels següents vídeos i estigueu atents, que això continua. Moltes gràcies. Adéu, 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 adéu.